L'Ajuntament de la Pobla presenta l'acord amb dues associacions per obrir el centre de discapacitats. És la solució que s'ha trobat per avançar la posada en marxa de les instal·lacions. La situació econòmica i la falta de subvencions han fet que es buscara un model que permeta inaugurar-lo a principis d'any. El problema tenien que ante la falta de subvencions no podien ficar-lo en marxa. Entonces hem estat veient fórmules, perquè era complicat començar sense subvenció, com és evident, però també volien deixar que aquest servici tardarà més d'un any en obrir-se estant ja tot preparat. Entonces han trobat una possibilitat que era a través d'una ONG que és Cridam, que se dedica a l'apoyo i desarrollo dels xiquets, que estaven molt interessats a través dels seus professionals de muntar tot un equip que pugui dur endavant tota aquesta tasca de l'atenció als xiquets. Dos associacions es faran càrrec. D'una banda, l'associació Cridam gestionarà la part més terapèutica del centre. Nosaltres siguem Cridam, una associació sense ànim de lucre, d'estimulació temprana a xiquets en trastornos en el desarrollo, i nosaltres a lo que anem a dedicar-nos és a fer el tractament d'aquests xiquets. Siguem un equip adaptat, la gent que treballarà allí serà un equip adaptat a lo que és la subvenció de benestar social. N'hi haurà dos estimuladors, un logopeda, una fisioterapeuta, una psicòloga clínica i una administrativa. Per les seues característiques, el centre estarà obert a les necessitats dels veïns d'altres localitats. Per als que siguen de la Pobla, s'han establit una sèrie de subvencions. Nosaltres hem pensat que crear una línia de subvencions progressives en funció de l'escala de la renta de cada família, de tal manera que les famílies que tinguin una capacitat econòmica molt precària tindran el màxim percentatge d'ajuda i les que tinguin més capacitat, evidentment, tindran el menor percentatge. Però en això nosaltres volíem que fos universal, però per almenys el servici anem a donar-lo, que és l'important també. El Centre d'Atenció Integral a la Discapacitat és l'únic que hi ha a la comarca. El més proper està a Paterna i té llista d'espera per accedir. Quan estigui en marxa, atendrà a xiquets fins als 6 anys. L'altra associació que gestionarà el centre és la de discapacitats de la Pobla. Porten la part d'oci i ocupació. El que fem és donar solució a estades d'oci o de temps lliure per a la gent, sobretot per a la gent que és sòcia de l'associació i que volen passar unes hores amb nosaltres qualsevol dia dels que estem allí i ajudar-los a tot el que sigui menester. L'alcaldessa de la Pobla ha firmat el conveni amb els representants de les dues associacions. Cedirà la gestió de les instal·lacions durant 2 anys.